5 minutets mal comptats i arribem a 3:45 de la tarda. És un cap de setmana on hi ha hagut judo i de nivell aquí a Andorra, amb la disputa d'una nova edició del Vila d'Andorra, que ha deixat dos competidors amb medalla d'or, categoria masculina i femenina, i avui ens acompanyen tots dos al dia E. Una és la Laura Sallés, a qui felicitem i donem la benvinguda. Laura, què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. I l'altra és el Dani Garcia. Dani, enhorabona també, bona tarda. Hola, bona tarda. Amb ells dos, doncs, parlarem del Vila d'Andorra d'aquest cap de setmana i de com està el judo nacional. El judo andorrà gaudeix des de fa temps de molt bona salut i la millor mostra ha estat la 21a edició del Vila d'Andorra disputat aquest cap de setmana al pavelló Joan Alai. El club organitzador, l'Antei, va pujar al tercer calaix al podi i va classificar alguns dels seus representants entre els millors d'una competició que va reunir 400 judoques d'Espanya, França, Portugal i Andorra. El Vila d'Andorra ha estat també una bona ocasió per veure en acció 3 judoques del país que aspiren a una plaça olímpica aquest estiu a Londres. Dani Garcia ha deixat els seus problemes físics enrere i s'ha penjat l'or en menys de 66 quilos, després de guanyar tots els combats de la primera fase, les semifinals i la final. Un títol que suposa una gran injecció de moral en vista als europeus de Rússia. És el campió regional de França i me l'he trobat a la Lliga, l'he pogut guanyar una molta vegada i a la final justament he buscat una estratègia diferent i ha sortit i molt satisfet. També ha brillat el Joan Alai i Laura Sallés, que aquesta temporada ha firmat un dels resultats més importants de la història per al judo nacional amb el bronze al Campionat d'Espanya absolut de Pamplona. El Vila d'Andorra, Sallés va fer un torneig impecable i es va desfer a la final de la judoca que li havia barrat el pas a la final de l'Espanyol, Marta Pujol. Una revenja dolça que també arriba tot just abans de l'europeu, on té dipositades moltes esperances. Jo hi tinc moltes expectatives, a veure què passa. També tinc ganes de fer-lo per veure'm amb els millors d'Europa, a veure com vaig. Finalment, a la categoria de més de 90 quilos, Eric Risco no va poder amb el tarragoní Miguel Ángel Díaz. La mobilitat del català no va poder ser contrarrestada per un home molt més gran físicament com Risco en un combat resol als punts pel rival de l'Eric. Ho he passat malament, la veritat, perquè l'altre era una persona molt mòbil, molt tàctica, llavors no he tingut els àrbitres a favor tampoc, però bueno. Sallés i més recentment Risco han seguit les passes que va iniciar Dani Garcia amb la seva marxa al Centre de Tecnificació de València. Un pas que s'ha confirmat com a fonamental per progressar i aspirar a grans fites. Ara s'espera el colofó amb una plaça olímpica que donaria continuïtat a la participació de Dani Garcia a Pequín 2008. La classificació directa està molt cara, però el Comitè Olímpic Andorrà ha demanat una wildcard per a Garcia, Sallés i Risco. També en aquest cas, però, les opcions passen per una bona classificació al rànquing europeu. Abans de marxar cap a Rússia, conversem amb dos dels protagonistes, Dani Garcia i Laura Sallés, al dia E. Doncs ells dos són, com ha dit el Joan al vídeo, aquests protagonistes d'aquesta segona part del dia E. Laura, vèiem les imatges del Vila d'Andorra d'aquest cap de setmana. Bona actuació, bona participació, també, no només dels judoques d'aquí de casa. En qualsevol cas, doncs, un balanç més que positiu d'aquest Vila d'Andorra. Home, sí, la veritat és que la competició jo penso que ha anat força bé. L'organització també ha estat bona i pues, tot ha anat sobre rodes, no? I pues, al final unes medalletes de regal pues, no està malament. Sempre van bé, no? I més quan t'estàs preparant per una cita tan important. Home, clar, és una pujada moral important. La Laura, que va aconseguir la medalla d'or, el Dani Garcia, ho hem dit abans, també. No sé quin balanç en fas tu d'aquest Vila d'Andorra. Vila d'Andorra sempre és una competició molt especial, perquè és la competició de casa, on tens tota la canalla que t'està animant, i és la manera que la gent de casa pugui veure els progressos que vas fent durant la temporada. Llavors sempre és molt important. I a més vaig poder fer 6 combats, alguns d'ells de bon nivell o d'alt nivell, i de cara a l'europeu doncs encara em reafirma i em dona més ganes de continuar lluitant. Tu com a home que porta molts anys en això del judo, la Laura també, però tu que has viscut ja moltíssims viles d'Andorra, quina evolució ha fet el torneig? Cada vegada sembla que no només el nivell va més, sinó que el torneig en si també. Sí, realment el nivell sempre ha sigut molt correcte, un nivell mig alt amb judoques medallistes a campionats d'Espanya, amb molt bona classificació a França, sempre intentem que vingui algú de fora, però cada vegada, i amb la nova junta que està intentant professionalitzar encara més, i gràcies a vosaltres de Radio Televisió Andorrana per donar la retransmissió en directe, fa que tinguin més fama a nivell internacional i que cada vegada es vagi consolidant més. Per a tots dos, aquest Vila d'Andorra, aquesta medalla d'or sobretot, ha estat, com ha dit la Laura, una injecció de moral de cara a les properes cites. La primera és l'europeu, més enllà queda tenir una plaça als Jocs.
Home, doncs sí, ara toca pensar en el que has dit, l'europeu a Rússia. És una fita important, molt dura, i nosaltres, almenys jo, vaig amb ganes de fer una competició més, una competició d'altíssim nivell, i a donar tot el màxim de lo que he estat entrenant fins ara. Dani, quina és la teva missió, el teu objectiu a Rússia? És que jo crec que el meu objectiu ja quasi està complert. Jo deia l'altre dia amb els companys que el meu europeu personal ja l'he guanyat, perquè he fet una preparació molt professional gràcies a una dietista i una psicòloga, l'Alba i l'Alicia, que m'han ajudat moltíssim, i el meu objectiu és arribar allà i poder lluitar i poder continuar entre els més grans. Després, amb tot el patiment que em porta, lesions, mals moments, hores d'entrenament, després 5 minuts o 10 minuts d'una competició, no, ja ho tenim superat, això. A més, a Rússia hi viatgeu gràcies també a que a vegades la gent és comprensiva i posa les coses fàcils, que sí? Sí, realment és això, és un treball de tot un equip. Ara nosaltres, tant l'Eri com la Laura i jo, anem allà i estem representant el nostre país, i aquesta il·lusió és la que dels més joves hem de fer i representar Andorra el millor possible. Un agraïment a algú que hagi hagut que deixi anar al Dani Garcia, li posi les coses fàcils en aquests europeus que tindran lloc a Sibèria, que de fet marxeu demà mateix. Sí, marxem demà. M'agradaria agrair, si tinc un moment, a la direcció de l'Escola Andorrana de Segona Ensenyança en Camp, que m'ajuda i em deixa poder participar i poder arribar i poder recuperar les hores, perquè si no realment seria impossible poder participar en aquesta competició i en aquest nivell. És el preu, no?, que tenim els esportistes d'aquí d'Andorra. Sí, però el bo és això, que realment ens estan ajudant i gràcies a això podem continuar representant el país. Bé, doncs, ells dos marxaran demà cap a Sibèria. Més endavant, ja cap a l'estiu, arriba el somni. L'objectiu és, d'aquí aleshores, aconseguir una plaça per als Jocs de Londres. Laura. Bueno, jo ara mateix només m'estic plantejant fer l'europeu el millor que sàpigui, el millor que pugui, i a veure quines coses surten o el que pugui passar. I les Olimpiades estan més enllà, més aviat aspiro a una wildcard, i això, la veritat és que ara mateix no vull pensar-hi perquè em sento pressionada i em sento nerviosa, saps? Vull dir, necessito centrar les coses pas a pas. Primer l'europeu, que ve ara, després de l'europeu ja pensaré en el que ve després. El tema de la classificació directa evidentment és complicat. No sé, Dani, tu quines aspiracions hi tens per anar a Londres? Com deia la Laura, hem de treballar per objectius. Hem fet un cicle molt bo preparant l'europeu i hem d'anar a l'europeu i només pensar en l'europeu. Després les Olimpiades és un somni, els esportistes hem de viure de somnis. Si no tinguéssim aquests somnis no entrenaríem les hores que entrenem, no sacrificaríem tantes coses com hem sacrificat, i de moment que sigui un somni. Anem a l'europeu i després ja es veurà si s'ha d'anar mitjançant wildcard, si hi ha la possibilitat d'aconseguir-ho, i això ja toca als tècnics o la nostra junta de la federació que lluiti per això. En qualsevol cas, passi el que passi amb aquestes wildcards, el que sí que té la Laura és ja una temporada molt bona, amb un campionat d'Espanya, amb un bronze, més que un premi és una recompensa, no?, a la temporada. La veritat és que va ser aquesta medalla em va ajudar moltíssim, va ser una recompensa molt bona, i és una cosa que en veritat ja estava esperant des de fa temps, perquè l'any passat vaig participar al Campionat d'Espanya, vaig quedar setena, i aquest any he superat a una noia que em va superar l'any passat. No vaig poder superar les semifinals, cosa que va ser una espineta clavada que em va corroure per dintre una mica, però al final ara al Vila d'Andorra he pogut superar la noia que em va superar anteriorment i ha sigut com que tot va bé, no? La bona temporada de la Laura també es tradueix una mica en el Dani, no? Problemes físics, sembla que aquest cop d'una vegada per totes han respectat una miqueta més. Sí, a veure, jo sempre he dit que els esportistes d'alt nivell hem de viure amb les lesions i ara m'està cuidant una miqueta el cos a mi i m'està obrint les portes a poder lluitar pels meus somnis, i llavors és això, aguantar el cos i intentar donar el màxim a partir d'ara. Feina de psicòleg també, no? El coco també és important als esportistes d'alt nivell. Cada vegada, i amb els anys que van passar, em dono compte que sí, que realment pots estar físicament bé, tenir un gran nivell tècnic, fer una bona estratègia, però si el teu cap no creu que guanyaràs
que és impossible que guanyes. Llavors ara porto uns mesos fent un treball psicològic molt important i estic segur que dona els seus fruits. És igual d'important l'aspecte mental com també del que deia el Dani, no? La preparació que s'arribi en el seu cas als combats, però en el cas de qualsevol esportista a les cites importants. Cites importants les que també està tenint la Laura aquest any, com ja va fer el Dani anys enrere, ha estat a València, està de fet a València, en el centre del rendiment. Laura, creus que realment aquest, pels esportistes d'Andorra sobretot, és l'únic camí per progressar de debò? Home, l'únic camí evidentment no és, vull dir, de camins n'hi ha incontables, o sigui, en veritat cadascú, si té un somni, té moltes possibilitats i moltes opcions per poder anar fent. Ara, València és un centre del rendiment, més que un centre és un club del rendiment que hi ha, el València Club de Judo, i allà hi ha uns esportistes de molt, molt bon nivell i uns entrenadors que ens estan preparant molt bé i s'estan fent el treball de manera molt correcta. Llavors, anar allà és una opció molt bona per poder aconseguir els objectius que s'estan plantejant. Altres opcions, sí, però aquesta ara mateix per mi és la millor. La Laura, que està a València, acompanyada més precisament d'un altre judoca de l'Eric Risco. Tu, Dani, va ser fa uns anys, no sé si potser més judoques podrien anar fins a València, no? Potser donar aquesta empenta a més gent. Sí, a veure, amb mi es va crear un vincle, la federació va pactar amb la gent d'allà baix crear com un pont, i ells han pujat i ens han ajudat moltíssim, però també s'estan beneficiant dels judoques andorrans que estan allà i ajudem a pujar el nivell. I llavors és una cosa recíproca. Al principi vaig obrir jo el camí, em vaig emportar a la Laura s'ha emportat a l'Eric, i tant de bo els joves esportistes vagin allà perquè realment hi ha les condicions i hi ha un grup de treball per poder aconseguir fites històriques. El judo aquí a casa, aquí a Andorra, gràcies en part als nostres dos protagonistes d'avui, viu un moment dolç. No sé per això què es pot fer, perquè evidentment tot és millorable. No sé, Laura, què es pot fer encara per millorar una miqueta més el judo aquí a casa nostra? Bueno, pues, home, és una pregunta una mica complicada, no? Complicada aquesta, eh? Sí, bueno, podríem dir que hi ha com una mica de divisió dintre del judo d'Andorra. Pues els clubs ha sigut com que s'han dividit una mica. Pues jo penso que tots junts, units, no? Fa la força. Llavors s'hauria potser d'intentar unificar una mica més tots els judoques d'Andorra, perquè són pocs, pues, almenys que siguin pocs, pues, que estiguem ben avinguts, no? I pues, això, pues, mirar sempre que tothom que estigui al voltant, que miri sempre pels judoques i els esportistes, que són els que estan treballant i els que han de seguir endavant i han d'estar motivats per seguir endavant. Coincideixes, Dani? Al 100%. La veritat és que ho ha explicat molt i molt bé. I el que sí és que ara que tenim una elit com la Laura o l'Eric que estan sortint, hem de mirar i una base que està treballant molt bé, hauríem de mirar d'aconseguir una bona estructura d'entrenament, i això ja ens supera nosaltres com a competidors, i fins i tot s'hauria de parlar amb el Ministeri d'Educació i Esports, i per què no poder arribar a fer un programa d'esport-estudi. Ens aniria molt i molt bé, tant al judo com a la resta d'esport andorrà. Bé, doncs són les paraules de la Laura Sallés i del Dani Garcia, dues medalles d'or aquest cap de setmana al Vila d'Andorra. Abans hem parlat de l'europeu, hem dit que marxen demà fins a Sibèria, on tindrà lloc aquest europeu. Dimecres sortejos i dijous comencen les competicions. Ja amb ganes, ja ho tenim aquí, això. Sí, està aquí mateix ja. Dijous comença el Dani, jo competeixo divendres, però estem aquí mateix ja. L'Eric competeix dissabte, o sigui que cada dia un. Parlàveu de fites anar pas a pas. El primer és d'aquí 2 dies, en el teu cas, o 3. Sí, la feina ja la tenim tota feta. Ara és donar el pes, estar confiats, relaxats i sortir a disfrutar. Molt bé, doncs, Dani, que hi hagi molta sort aquest europeu, i segur que parlem més endavant dels Jocs de Londres. Gràcies, Dani. Moltíssimes gràcies. En el cas de la Laura també, moltíssima sort per divendres en el teu cas, i busquem aquesta plaça per Londres. Moltes gràcies. Gràcies, Laura. Nosaltres que marxem aquí, abans però volem recordar que Ràdio Televisió d'Andorra i el Bàsquet Club Andorra